una mirada psicosocial a la salut i la malaltia incorpora la visió dels determinants socials de la salut. Això què vol dir? Vol dir que a efectes pràctics i pensant en els professionals socials reconeix que la salut té entre els seus determinants una vessant clarament social. Per tant, quan una persona està malalta, quan volem promocionar la salut, quan volem crear nous hàbits, promoure actituds saludables, hi ha un espai molt definit per al món social, en tant en quant tenim habitualment una visió més clara, no?, de que la salut ens afecta física o mentalment, però no pensem en les conseqüències que la salut té en la vida quotidiana de les persones. I aquí és on la mirada del professional social es concentra. El professional social pot ajudar en totes les diverses repercussions que això té en la vida laboral, en la vida de relacions, en la vida del que signifiquen moltes vegades les expectatives vitals. Aquest acompanyament, que és vell dintre del món del treball social, queda d'alguna manera validat i enfatitzat a partir d'aquesta visió de la salut, que no és precisament la visió de la salut que hem tingut fins ara, que ha sigut una visió molt més medicalitzada, podríem dir, en el sentit en què ha passat molt més per l'atenció a la salut que no a la promoció de la salut. I d'alguna manera aquesta monografia el que vol és posar en valor aquests aspectes, veure com d'alguna manera els professionals socials poden incorporar-se perfectament en aquesta atenció coordinada amb els altres professionals. Òbviament amb això no estem dient que no necessitarem, no?, de la cura dels professionals de la salut, però hem de tenir aquesta visió més àmplia en la qual els professionals socials treballen molt estretament i sobretot en aquestes realitats sovint oblidades. En la caràtula del llibre es diu: què és més important per una persona, no?, que té un càncer? Realment només el seu pronòstic, el seu diagnòstic, una vegada això ja ha sigut el trauma fonamental, no?, d'un moment concret, és molt més important el que va suposant cada dia i com afecta al seu estil de vida, com afecta a les seves relacions. I aquí és on nosaltres creiem, el llibre es posa clarament i és el que estem propugnant, no?, amb aquesta nova visió de la salut, que els professionals socials hi tinguin un rol important.